El dia 30 de gener és el dia de la pau i jo et porto en aquest vídeo una papiroflèxia que segur que t'anirà genial. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Ens posem a fer el nostre comecocos a paraules boniques i simplement necessitem un full, unes tisores i uns retoladors per pintar. I això sí, un llapis per després escriure els missatges positius. Però amb això ja tenim per començar. Vinga, som-hi! Comencem amb la papiroflèxia. Si has seguit els meus vídeos, sabràs que el primer pas és el de sempre, i és que portem un vèrtex en el costat contrari, sigui aquest vèrtex en aquest costat o bé sigui aquest vèrtex en aquest costat. És absolutament igual. I haurem de formar un triangle. Així. Coincidim bé les puntes i fem el plec. Ja està. Primer pas, senzill. El segon, igual de senzill. Agafem les tisores i retallem aquest rectangle que ens sobra. Voilà! Retall fet. I ara aquest rectangle no el necessitarem. Anem, ara sí, amb el triangle, i el que farem ara simplement serà obrir-lo. I és que aquest triangle, com bé ja sabeu, formarà un quadrat fet de dos triangles, un i un altre. Sí? Un cop tinguem el quadrat d'aquesta manera, el que farem serà doblegar-lo per la meitat per aquest eix i després per aquest eix. Anem a fer-ho. Dobleguem primer per un eix. Ho estic fent amb una mà perquè m'estic gravant amb l'altra. I ara dobleguem per l'altre eix. Així. Anem a veure que coincideixin bé les puntes. I ara el quadrat té més eixos marcats. Que no és difícil, veritat? Doncs ara seguim amb la senzillesa dels passos. El que farem serà cada vèrtex, aquest i aquest, el portarem al centre de la papiroflèxia, al centre del quadrat, formant 4 triangles. Anem a fer-ho bé. Ja tenim el primer fet. Doncs seguim fent-ho. Ara amb aquest igual. I ara potser t'estaràs preguntant, d'acord, i què toca ara? Quin és el següent pas? Doncs aquest sobre tan maco el girarem i el deixarem per aquesta cara, la cara que diem tancada, no? Que no té els plecs cap enfora. I què és el que farem? Doncs mira, potser no t'ho creuràs, però farem el mateix. Agafarem aquest vèrtex, aquest vèrtex, aquest vèrtex i aquest vèrtex i els portarem també en el seu punt central. I tornarem a tenir un sobre com el que havíem fet, però en aquesta ocasió més petitonet, però així. Mireu. I ara ja farem 2 detallets perquè el comecocos ens quedi amb millor mobilitat, però diguéssim que la papiroflèxia estaria acabada. El que farem serà doblegarem per una meitat, així, i tornem a obrir, i ara dobleguem per l'altra meitat. Així, i tornem a obrir. I ja tenim la papiroflèxia acabada, perquè ara del que es tracta, veieu aquí, és de posar els nostres ditets. Mirem, comença a tenir forma. I tanta forma comença a tenir que ja tinc el comecocos creat. I ara del que es tracta és de decorar-lo. Va, ajuda'm a fer-ho. Per a decorar et recomano 4 colors. Un color per cada solapa, és a dir, per pintar aquest triangle i aquest d'aquí. Si, per exemple, agafo el blau, doncs de blau pintaré aquest triangle i aquest. Tota aquesta solapa serà blava.
I ja el tindré acabat de pintar. I ara, tal com us deia al principi del vídeo, serà el comecocos de les paraules boniques. Per què? Perquè dins de cada solapa, aquí, escriurem un missatge positiu. Jo ja tinc el meu primer missatge. Ets únic o única. Següent missatge. T'estimo tal i com ets. Tercer missatge. Em fas sentir bé. I en l'última m'he inspirat. Ajuda'm a fer del món un lloc millor. Gran missatge pel Dia de la Pau. I ara, com es juga? Doncs vinga, va, que t'ho mostro. Com he dit, posem els nostres dits a sota de la papiroflèxia. Veiem, aquí sota posem una parella de dits i l'altra parella de dits. I el que farem serà guanyar en mobilitat. Veieu el comecocos? Es va obrint i tancant. Llavors, jo què li faig al meu company amb el que estic jugant, a la meva companya? Li dic que em digui un número, per exemple. Imaginem-nos que em diu el número 7. Doncs amb el número 7 farem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vale. En el meu cas, té per triar o la zona verda o la zona taronja. Llavors jo li faré la pregunta. Què vols, verd o taronja? Imaginem-nos que ens diu verd. Doncs anem a veure quin missatge li dedico a aquesta persona. Agafo el verd i li dic, tachan, t'estimo tal i com ets. I en aquells moments segur que treu un somriure i plens de somriures podem fer que el dia 30 de gener o uns dies abans, perquè el dia 30 no és lectiu, puguem contribuir a que el món, com he dit abans, sigui un lloc millor. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.